Controllo orientale pita, desequilibrati i satisfede. Da momento la pilota Ronaldinho. Sembla que serà finalment el brasiler qui xutarà aquesta falta, tot i que al costat també molt a prop aquesta barrera. Xuta Ronaldinho, gol! Gol, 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 gol! Ha marcat Ronaldinho al minut 29. I aquí tenim la repetició de la falta, el xut de Ronaldinho i Oliver Kahn, que ha vist entrar la pilota. Molt bona.